arranca la València Design Week. Esta exposició d'art enguany compta amb una novetat en la seva edició número 17, i és que per fi ha arribat fins ací, fins al Cira. Ens trobem ara mateix en la Galeria Modesta on l'associació Atelier Alzira ha pogut formar part d'aquesta exposició. Vinguem cap ací que anem a veure el que hi ha. Ens trobem ací amb Cristian Lafranchi, el seu president i fundador. Bueno, conta'ns, Cristian, com veieu esta Valencia Design Week? Hola, buenas tardes, bienvenidos a Galería Modesta. Pues mira, estamos muy contentos de haber sido aceptados en el programa de Valencia Design Week. Les enviamos esta propuesta, que luego veréis los detalles de las obras. Reunimos 4 artistas, 3 que somos de la asociación y una artista invitada. Y lo que proponemos son obras de arte hechas a mano, únicas, pero con un carácter funcional. Entonces, pues queremos mostrar aquí en Alzira qué es lo que hacemos, cómo lo hacemos y en un entorno creado por nosotros. Perfecte. I quina és la duració que té esta exposició i quina és la manera de poder vindre a veure-la? Pues esto comenzó ayer, día 7, hicimos la inauguración, está hasta el día 17, es de 6 a 8 de la tarde, tenemos la galería abierta, pero si ese horario es imposible para la gente de venir a visitarla, nos puede enviar un mensaje en la website de Valencia Design Week, tienen todos nuestros detalles y podemos acomodar bajo cita. Pues moltíssimes gràcies, Cristian, per obrir-nos les portes d'esta meravellosa exposició que esperem que vinga moltíssima gent a veure-la. I ara ens n'anem amb les protagonistes una de les protagonistes d'esta història. Ella és Mimi Durà, natural d'ací d'Alzira, i una de les artistes que ha pogut participar en esta exposició. Conta'ns, com heu rebut ací la Valencia Design Week? Fantásticamente. Yo estoy muy orgullosa de participar en esta exposición. Gracias a la Galería Modesta que me invitaron a participar junto con ellos y aquí estamos, esperando que sea todo un éxito y que guste mucha gente y que lo podamos volver a repetir. Moltíssimes gràcies, Mimi, per les teues declaracions i que tingueu molta sort. Ens n'anem ara amb altre dels protagonistes d'esta exposició. Ell és Vicent Vitamina i és un dels autors de les obres que podem estar veient ara mateix. Bon dia, Vicent. Bon dia, què tal? Què significa per a tu poder formar part d'una exposició com aquesta? Pues significa molt, entre altres coses, perquè jo soc dissenyador gràfic, però sobretot perquè la idea de que un event que s'organitza en València ens faci cas a artistes que estem així en Alzira, que al final som un poble, és una idea a celebrar i a gaudir per tots, clar. Ja sabeu que podeu vindre durant esta setmana de la Valencia Design Week ací a l'associació Atelier Alzira, a la Galeria Modesta, a veure totes aquestes obres que estos artistes i més han pogut fer per a que vosaltres gaudiu d'elles.